Okay, class, so I've already made a video about the present simple. Today we're going to make a video about the present continuous, okay? Let's see. So, okay. What's the present continuous? Well, this tense, the present continuous, en el que consisteix, vale? Per què serveix? El primer de sempre. Serveix per dir accions que estan passant ara mateix. Per exemple, ara mateix jo, Ariadna, està fent un vídeo, no? Estic fent un vídeo. Per tant, com seria l'afirmativa? Primer sempre posem subjecte. Sempre posem la persona, vale? En anglès sempre és obligatori el subjecte, subject. Vale? Què afegim després? El verb to be. Vale? El present continuous es fa amb el verb to be. Quin és aquest verb? El verb ser o estar. És el verb més famós del món. Vale? Com es conjuga en present? Doncs per al I anirà amb l'am, el you, we i they anirà amb el are i amb el he, she i it anirà amb is. Vale? Amb is i are. D'acord? Llavors, aquest és molt senzill. És el temps verbal més fàcil de tots, vale? Perquè només hem de posar el subject més el am, l'is o l'are, depenent de el subjecte, com acabem de dir, no? I el verb en ing, vale? En gerundi. Vale? Conegut gerundi, que en realitat no ho és, però bueno, en gerundi, perquè sigui més fàcil. Vale? Participi present, gerundi, ing. Per tant, com quedaria un exemple de frase? Per exemple, I am teaching English now. Vale? Perquè ho estic fent ara mateix. Sí? Queda clar, no? Després, la negativa. Com es fa la negativa? Doncs igual, vale? Fiquem el subject primer, més el am, el is o l'are, vale? I aquí el que canvia és que hem de ficar el not per fer-la negativa. Vale? Aquí és quan això es fusiona. Vale? Es pot juntar i el am i el not no, però el is més el not fa isn't. I el are més el not fa aren't. Vale? Ho veieu o no? La NT és el not. Sí? Vale, llavors ens queda subject més el verb to be més el not més un altre cop el verb en ing. Per tant, com queda? Doncs, per exemple, he is not o isn't. He's not dancing at the moment. Per què fico at the moment? Perquè és algo que hauria d'estar passant ara mateix i no està ballant ara mateix. Vale? I l'última de totes és la interrogativa. Que la interrogativa, com en tots els temps verbals, els anglesos, americans, els de llengua anglesa, el que fan és they turn, vale? Giren, fan they sweep it. And what they do és que fiquen primer l'auxiliar, vale? Que és el verb to be, sí? Que és el am, el is o l'are, el fiquen primer, després fiquen auxiliar, subject, subjecte, i finalment el verb en ing. Un exemple d'això,
Pues, per exemple, la frase de dalt en pregunta afirmativa seria Is he dancing? Està ballant ara? Ho veieu o no? Està el verb to be i la ing. És així de fàcil, el present continuous, no té més història. Per què serveix? Hem dit per accions que estan passant ara mateix, vale? I també serveix per un futur. Vale? Per exemple, is Maria coming this afternoon? No? Vindrà la Maria a la festa aquesta tarda? Is Maria coming to the party this afternoon? Estàs preguntant si vindrà avui per la tarda. Vale? I ja estaria tot.